Fa molt de fred o m'ho sembla a mi? No, no, no t'ho sembla a tu, fa molt de fred. Crec que estem a 5 graus. Què dius? M'ha exagerat. Màxim 4. No sé tu, però jo no em noto les mans. Ni jo, ni les mans, ni els peus. De fet, crec que he perdut el nas. No me'l noto gens. Ja no tinc ni paraules. No em surten les paraules de tu, dic, eh? Kai, què fas? Kai, però on vas així? No t'estàs gelant? No vull cap gelat, gràcies. Potser després. Gelat? Però què diu? Està boja. Ho veus que la veig i m'agafa un fred. A mi més. Hola! Ella és la Lola. Ell és en Jan. I avui obrirem el regal de Nadal d'Advent amb vosaltres. Sí. L'obrim? Sí, jo només espero que avui toqui una cosa bona. A veure, jo també. Creuem els dits. És com petitet, no? Sí. T'imagines que és una cosa per fer massatges? Ai, espera, que hi ha una nota. A veure. Ui, quina intriga, de cop. A veure. Llegeix. La llegeixo, eh? Sí. Hola. Com esteu, betes? Us està agradant el sac d'advent que us hem preparat? Desitgem que sí. Ens està encantant. Sí. Com que està a punt d'arribar Nadal, només queden 9 dies pel 25. Avui toca un regal molt relacionat amb Nadal. Per què? Què hi ha per Nadal més tradicional que mirant marató les pel·lícules de Harry Potter? Oh! Obriu el regal i degusteu una mica de Hogwarts vosaltres mateixes. Ui. Degusteu una mica de Hogwarts. Què deu ser? Crec que tinc una idea de què pot ser, eh? Les granotes de xocolata. No. A veure... Oh! Sí, és el que em pensava. Ah, mongetes Vertibot! Oh! A mi m'encanten. A veure... Feia tant de temps que les volia provar. Vols que et digui algun sabor? Sí, val, va. Ui, hi ha moltes, eh? Tenim de plàtan. Val. De mora. Caramel. Llimona. Llimona. Vòmit. Bueno, va, digues així... Sabó. Què més? Ou podrit. I terra. Hi ha diversos sabors. Sí. Val, deixa'm mirar els colors de cada sabor. Vols que ho provem? Home, sí, ho provem. Sí, però no pots fer trampes. Que toqui la que toqui. És que jo no vull que em toqui vòmit de debò, Jan. Som-hi. D'acord, val. Què fem, una tu, una jo? Sí, sí. Va, hem d'endevinar de quin gust és, eh? Vale. Va. Tanca els ulls i fem. No, fes-ho tu primer. Vale. Estarà dolentíssim. Ai, aquest no és el color del vòmit? No ho sé. Vale, no ho miris. No ho miro. Va, prova-la. Va, primer jo. Ho fem els dos alhora. Els dos alhora. Vale. Pot molar, no? Sisplau. Ai, no, aquest verd és molt poc inspirador. Però a vegades poden fer trampes, no ho sé. No, fa molt mal olor. No vull. Va, un, dos... Espera. Fem un xin-xin. Xin-xin. Un, dos, tres. El meu està boníssim. Té com gust. És que no sé quin gust és. Quin gust és el teu? És com de llimona, crec, no ho sé. De llimona. Ai, estava bo! El meu és com de meló. De meló? Sí, o pera o algú. Ja està, no? Ja està, no? Deixem fins aquí, ja. Després en vull fer més. Ja, després en fem més, va. Doncs mira, jo he fet un vídeo que va una mica lligat amb Harry Potter. Ah, sí? Sí. Perquè, clar, Nadal no només ens ve de gust mirar les pel·lícules de Harry Potter, no? No. Què ens ve de gust també? Llegir els llibres de Harry Potter. Llegir els llibres de Harry Potter. I he fet una selecció de llibres de Nadal, per llegir aquest Nadal, que és rotllo booktuber. I, de fet, recomano un per tu. Ho has lligat molt bé. Has vist? Doncs va, ja tinc ganes de veure-ho, sí. Fred, neu, foc, manteta... Hi ha alguna època millor per llegir que Nadal? Ja us ho dic jo. No. Avui us recomano 4 llibres per llegir vora el foc. Un dolent que es cola en una casa, acaba amb tota la família, menja amb el nen petit. Us sona, oi? Aquesta història té un inici molt similar al de Harry Potter. Al llibre del cementiri, qui adopta el nen no són mags, sinó fantasmes que viuen en el cementiri. I el nen no es diu Harry, sinó que es diu Ningú. I si us enganxa tant com m'ha enganxat a mi aquesta història, ja veureu com s'intenta venjar dels assassins. Ah, i una curiositat. El dolent es diu Jan. Ho sé,
Jo també ho he pensat. Un gen dolent? Sembla que no pugui ser. Si sou com la Kai, que teniu por, però us agrada una mica, aquest llibre és per vosaltres. Voleu saber com els humans van dominar la Terra? Aquest és el vostre llibre. Imparables. Diari de com vam dominar la Terra. Bé, dominar, potser exagerat una mica. Aquest llibre parla de l'evolució, de la primera àvia comuna entre els humans, de la seva dispersió per tot el món i de les tècniques que van desenvolupar per sobreviure i controlar la natura. Un llibre super recomanable perquè està ple de dades curioses i d'informació que et deixarà flipant. Com, per exemple, que els primers humans s'afartaven de dolços, no processats, això sí, i el per què les formigues tenen reina, i alguns humans també. Aquest pel Grau, li encantarà. Tot comença amb la fugida d'una nena i la seva lloba. Per cert, atenció amb la lloba, que no li agrada que la toquin. Cora al final de l'escapada. Així comença l'acció que va passant per les pàgines morades d'aquest llibre. El llibre és superdivertit i a més és molt xulo. Mireu, la història d'una nena empoderada que lluita juntament amb altres personatges per sortir de situacions bastant complicades. No us vull aixafar la història, però... callo, callo. I atenció amb les il·lustracions, que són brutals. Aquest llibre és per tu, Jan. I aquest llibre és per mi. Encara no l'he llegit, però me n'han parlat molt bé. Teodosia i les serps del caps. He començat i mireu a qui el dedica. A les nenes llestes de tot arreu que estan fartes de tenir la sensació que ningú se les escolta. Ets tu? Doncs aquest llibre també és per tu. A més, també intueixo que es parlarà bastant d'Egipte, piràmides, deserts, mòmies... Les il·lustracions apunten cap aquí. Tinc moltes ganes de llegir-lo. Aprofiteu per llegir aquest Nadal i recomaneu-me les vostres lectures. A llegir! Si parla de natura, m'interessa. Oi que sí? És que crec que t'encantarà, de debò. Sí. L'has de llegir. Ok, ho faré. Mm. Que, per cert, ara que estem així com hivern i tal, tu has practicat mai algun esport d'hivern? O n'has fet mai? T'agraden? Mira, a l'escola fèiem una cosa que es deia la Setmana Blanca. Oh! I, bàsicament, era una setmana on provàvem diferents esports de neu. Que guai. I vam provar l'esnou, l'esquí, tal. Però el que a mi m'agradava moltíssim... Quin? Era... el trineu. Oh, el trineu. Ja tens el cul a terra, no et cauràs, perquè em queia sempre amb els altres, em queia, era tan... És com una atracció, horrible. No, el trineu, perquè vas com... Sí, és superdivertit, és com un tobogan a la neu, tio. Clar. Jo m'ho passo molt bé. I no he superat el trineu, jo m'he quedat amb el trineu, m'encanta. Normal. Sí. I tu què? Pues digues que sí. Jo... Home, a mi m'agrada bastant tot, la veritat. Sí? Tot el que sigui la natura, veure la muntanya, respirar l'aire net, el fred, ara que és hivern... Mm. Però podria dir... que les raquetes de neu m'agrada bastant. Ah, sí? Sí, anar veient el paisatge, tu vas passant per la neu... Uau, estaria guai. Jo, és que, clar, pensant com ets, que ets un ballarí, jo pensaria que a tu t'agrada, no sé, el patinatge sobre gel. Uf! Una cosa així més artística, més... Encara que sigui ballarí, jo crec que si ara em fico uns patins de gel, més que patinatge sobre gel seria caiguda sobre gel. En sèrio? Sí. Això m'encantaria veure-ho. Saps què també t'encantaria? Què? Veure el vídeo que tinc preparat ara. Ai, espera. Què? És un ball? És un ball. És un ball d'una cançó especial, potser? Sí. Ah, crec que ja sé què és. Vols que el mirem? Ja tinc ganes. Va. Va, aquí. Va. Hola, hola. Com ja sabeu, els Beta hem tret nova cançó, aquest Nadal, que és un tamacle. Doncs bé, avui us porto un challenge perquè el balleu. Sols, soles, amb amics, amigues... amb tota la família, tiets, tietes, avis, àvies, cosins, cosines, als dinars de Nadal, a les celebracions d'any nou, on vulgueu. Primer us explicaré la coreografia, pas a pas, i llavors la ballarem totes juntes. Som-hi! Ok, doncs començaré assenyalant aquest. I quan la cançó diu Nadal, les meves mans es posaran una sobre l'altra i m'envoltaré el cap com si em pentinés. O com si portés un casc i l'envoltés. Nadal. Que no us va bé fer-ho aquí als costats? Doncs podeu fer-ho més amunt o com vulgueu. És una mica lliure. D'aquí, després de Nadal, aniré... cap a la dreta obro, tenco, i cap a l'esquerra obro, tenco. D'aquí obriré la meva cama dreta, el meu pit s'obrirà també, i cap a dintre. I ara al revés. Obro i cap a dintre. D'aquí aniré a fer els wow-wows. 4. Dreta, esquerra, dreta, esquerra. Amb punx, sí? D'aquí faré amb mà esquerra i trobar a l'horitzó i amplié cap a l'esquerra una drecera, sí? Podeu mirar la drecera. Dracera. I torno a repetir els wow-wows, però només dos. Wo-wo. I fins aquí seria el challenge. A partir d'aquí podeu ballar lliure o afegir aquest pas, que són els anells i les quimeres. Què? Ho teniu? Doncs va, anem a ballar-la. Aquest Nadal. Yeah.
és el challenge per aquestes festes. Si el feu, no deixeu de compartir-lo perquè us pugui veure. Bones festes, una abraçada virtual! Uau, com et corres les coreos, tio. I tu les lletres. Tothom fa el que sap fer. Clar, per això som un grup, no? Exacte. Que, per cert, ara que ja teniu el vídeo de la coreo, no teniu excusa per no posar-vos a fer la coreografia amb els amics, amb qui sigui, no? Ho explico. Bàsicament, sí. Volem veure-us a tots i a totes fent el challenge d'aquest Nadal. I ara que és Nadal, doncs que aprofitin, no? Sí. Feu el challenge amb els vostres tiets, tietes, avis, àvies, cosins, cosines... Amigues. Sí. El dinar de Nadal. Clar, època, és època de reunions, aleshores, amb qui us reuniu... Challenge aquest Nadal. I a part que teniu temps, no ens podeu dir que no. Exacte. I nosaltres us estarem... Exacte, mirant. Això ho pengeu al lloc web i us veurem. Parlant del lloc web, el que també podeu penjar és una foto vostra amb un propòsit per aquest nou any, no? Per l'any 2023. Per què? Perquè d'aquesta manera entrareu a participar en el segon Canal Beta. Ai, sí, quines ganes. El primer Canal Beta va quedar superbé. Va quedar èpic. O sigui, tinc unes ganes de fer aquest segon Canal Beta i és el mateix, ho envieu a la web de l'X3 i ja estareu participant. Exacte, ho pengeu. Recordem-los-hi que bàsicament, o sigui... Entrareu per ordre d'arribada. Ui, tenim unes ganes. Kai, però què fas? Vaig a la platja. Com que a la platja? Anem-la a jugar. Sí, vale, ens despedim i anem. Adéu! Adéu! Fins la pròxima! Fins la pròxima! Kai, no pots anar a la platja. Però on vas? Què estàs fent?